Hola, què tal? Molt bona tarda i benvinguts un dia més a La Furgo. Avui una mica més i ens pugem a la tarima i és que estem aquí rodejats de, bueno, al local d'assaig de la companyia de teatre popular Tecla Smith. Com veieu, estem rodejats de decorats, de vestimentes, i és que avui toca parlar de teatre, i toca parlar concretament de que aquest dijous, a l'antiga audiència, la companyia Tecla Smith farà una lectura teatralitzada, i ho farà ni més ni menys que en col·laboració amb el Teatre Nacional de Catalunya. Tenim aquí per a que ens expliquin una mica a les dues directores o codirectores d'aquesta lectura, la Cinta Ramon i l'Agnès Martí. Que ens, això, expliqueu-nos una mica, Cinta, aquest dijous, què és el que fareu? En què consisteix aquesta lectura teatralitzada? Bueno, fem una lectura teatralitzada, dramatitzada, sobre la Marina Ginestà, una miliciana de la Guerra Civil Republicana, i que el títol és Marina Ginestà, fotos de memòria. Ve a través d'un taller que tant l'Agnès com jo vam fer amb el Teatre Nacional de Catalunya i el BOR Centre Cultural, on és el tercer any que organitzen un projecte que es fa, que es diu 365 dones l'any, i que té com a objectiu donar visibilitat a una sèrie de dones que la història ha oblidat o que han participat de forma important en la història però que no figuren ni als llibres ni enlloc. En aquest cas, aquest any, la Marina. Llavors, doncs, bueno, vam fer tota una... Està escrita per la dramaturga Núria Vizcarro, perquè també un dels objectius que té aquest projecte és que tant les seves escriptores, les seves guionistes, les seves dramaturgues, com després les directores que ens fan a nosaltres una petita formació... És com una formació, però a la vegada és dir, aquí hi ha aquest text, a veure com entre tots ho posem una mica en valor, com ho podem representar, quin tipus de versions podem donar, quina és la visió de cada un dels grups, perquè són diversos grups arreu de tota Catalunya, ho podem fer. I bueno, amb això hem estat l'Agnès i jo, i ara la companyia Tecla Smith, i això és el que veureu. Molt bé, jo volia preguntar una mica sobre com tu has comentat, que és a partir d'un taller que feu les dues, però com sorgeix aquesta col·laboració amb el Teatre Nacional i també sobre el tema en concret, per què trieu aquest tema per fer la lectura, us el donen ells i que això com ho heu preparat? El Teatre Nacional convoca els grups amateurs de Catalunya. Fa la formació i llavors nosaltres tenim el compromís de fer una reverberació de la lectura mare que es fa allí, amb professionals. Nosaltres, llavors, cada grup pot fer les adaptacions que vulgui. Per exemple, nosaltres doncs, som un grup que la majoria, la mitjana d'edat és uns 50, 60, i clar, necessitàvem una noia per fer de protagonista. Llavors hem buscat que ens s'han obert a col·laborar tres persones joves, dues noies i un noi. Llavors, cada any el Teatre Nacional proposa, com ha dit la Cinta, una dramaturga, diverses dones. I en aquest cas, enguany, la Núria Vizcarro va triar la Marina Ginestà. Els dos anys anteriors, el tercer any que es fa això, el primer any va ser l'Aurora Bertrana, novel·lista i viatgera. L'any passat l'Anna Maria Martínez Sagi, que era periodista i atleta, i ara ja està triada la de l'any que ve, que serà, em sembla que ja ho podem dir perquè surt el programa del Nacional, és la Rogalla, que és una... Rogalla, no? Sí. La Rogalla, que és una dona que van cremar per bruixeria als Pirineus. I esperem que aquest projecte segueixi endavant cada any perquè també és xulo, no?, que tots els grups de, bueno, uns quants grups de Catalunya
ara tinguem contacte i cadascú penja doncs, el seu muntatge i veiem les diferències, perquè bueno, ara la Cinta també us pot explicar les diferències que hem anat fent d'un grup a l'altre, no? Precisament, exactament aquesta era la pregunta que volia fer ara, que clar, és en col·laboració amb diferents grups amateurs d'arreu de Catalunya, com heu comentat. Què diferència precisament les obres d'un no d'uns amb altres? Quin toc personal li heu donat? O què és el que creieu que diferència o que destaca de la teatralització que veurem dijous? Bueno, com és lògic, cada persona, cada direcció, cada grup posa el seu tarannà dins de la representació. Llavors, en el nostre cas, el que vam fer, però també ho han fet altres grups, tampoc no és que d'això. Nosaltres som un grup, no és que siguéssim molt nombrós, però som molt més. L'obra estava escrita per a quatre personatges que van doblant els seus papers. Nosaltres sortim 11 persones. Llavors, clar, aquest seria el primer toc de distinció, si li vols dir així, doncs perquè no hem doblat cap personatge, hem preferit que sortís tota la gent que fos possible. És un muntatge que també té la seva part audiovisual, perquè com diu el títol és Marina Gent està fotos de memòria, i el que fa el muntatge és explicar la vida, explica els fets històrics que ocorren entre 1936 i acabem el 2008 a la Marina, tot i que llavors, com pots imaginar-te, les converses que es tenen i tal, doncs són creades per la Núria Vizcarro. Però sempre tenen aquest rerefons històric, que seria guerra civil, exili, i després què passa amb la gent que ha estat a l'exili quan ja ha tornat la democràcia aquí a Espanya. Llavors, un altre fet que nosaltres hem posat és la música. També hi ha altres grups que l'han posat. Nosaltres tindrem música en directe de cançons que es van fer servir durant, bueno, que s'escoltaven durant la guerra, que eren cançons del camp de batalla, dels milicians i tot plegat. Llavors la tindrem en directe. No recordo el nom. Rafael Guinovart, doncs serà doncs el que ho posarà. I sembla que així novetat hi ha poca cosa més. Vull dir, això seria el més que una petita sorpresa al final, que també hi ha grups que ho han fet, grups que no, per bueno, integrar una mica la ciutat on es fa dins del muntatge. No la podem saber, aquesta novetat haurem d'anar a veure-la. Només dir-vos que partim d'una foto icònica de la Marina Ginestà, que és la que a partir d'aquí es fa de forma real tota una investigació per part d'un periodista de l'agència EFE, tal i qual, fins trobar tot el fil de la història, i que al final nosaltres participem en aquesta moguda audiovisual. Ho deixem a l'aire. Ja per acabar, clar, heu parlat de que sereu 11 persones les que actuareu, però no deixeu de ser una companyia amateur. Com es prepara això? Com assageu? Com coordineu tot? També comentaves amb música en directe, una cosa més que afegim. Com es coordina tot això? Com se saps, entenc que no ha de ser fàcil. Bueno, la que té més experiència és la Cinta, perquè és la directora dels muntatges que hem anat fent des que se'n va anar el nostre director, el Sergi Xirinacs, que va morir fa un any. Llavors la Cinta ha anat agafant les regnes, no? I clar, tenim una manera de fer lligada allà com era Tecla Smith abans, però clar, també alhora es va avançant i cada persona té la seva manera de fer, el seu tarannà, però en principi, bueno, primer de tot és el càsting, mirar a veure cada persona, cada personatge, quin dels membres del grup ho pot fer, que se digui a vegades no només físicament o per edat, sinó per la seva personalitat també. I després el més difícil és el coordinar els assajos, perquè clar, la gent treballa, sí que uns quants,
tenim, crec que la sort de ja haver acabat la nostra vida laboral fa poquet, però molta gent treballa. Llavors ha de ser horaris tarda vespre, algun dia algú ve, algun dia algú no pot venir, llavors els altres fan les veus que corresponen. I bueno, i ara estem a la recta final, una mica allò neguitosets, perquè sempre penses que pot faltar alguna cosa, que pot fallar alguna cosa, però no, la cinta ho té tot molt ben afamat, molt... I jo crec que, bueno, que qui vingui s'emportarà, sí, una... Malgrat que ara s'està reivindicant tant les figures de dones, cadascuna s'estudia d'una vessant diferent, no? I llavors aquesta, doncs, és personal també. Molt bé, doncs això és tot. Moltes gràcies pel vostre temps. Sort aquest dijous i res, a vosaltres ja sabeu, ja tenim pla per dijous a la tarda, tothom a l'antiga audiència, i que segur que ens ho passarem molt bé. Adeu, fins la propera Furgo!